Estem aquí al primer summit de la gastronomia del món i aquí han vingut regions de la gastronomia que han estat declarades regió de la gastronomia i altres que ho seran properament per tal de debatre sobre el futur de la gastronomia, tots els reptes que té plantejats i hi ha hagut una declaració final, doncs que en aquesta declaració ha estat consensuada amb tots els participants i que crec que és una declaració que serà un abans i un després per la gastronomia. Estem a la recta final de la Regió Mundial de la Gastronomia. Necessitàvem un acte que ens permetés d'una forma o altra identificar el llegat, el que ha de quedar després d'aquest any d'esdeveniments i d'accions. Estem fent una reflexió global. És molt important tenir la visió d'altres territoris, d'altres espais del món que, tot i que puguin semblar molt diferents, al final, en el rerefons veiem que les problemàtiques són molt similars. Nosaltres podem aprendre d'ells, nosaltres podem també compartir les nostres experiències i al final crear una comunitat de treball per posicionar la gastronomia com el que ha de ser un puntal de transformació també del sector turístic.